La gastronomia és també una manera de descobrir i tastar una ciutat, almenys per les prop de 200 persones que han participat aquest estiu en la ruta gastronòmica Enjoy Ciutadella 2022. Per ells, conèixer i degustar els plats més típics d'un indret és la clau per tenir una experiència molt més propera. Volia conèixer una mica el menjar típic tradicional, el mercat, una mica la gent. Per veure com es cuinava antigament i per promoure una mica la cultura d'aquí. Cada setmana han ensenyat a preparar una recepta diferent. Aquesta setmana ha tocat cuinar i tastar arròs de la terra, una recepta molt tradicional de l'illa. Plantejar el top 10, les 10 millors recetes o les 10 recetes més pròpies de la cuina menorquina, i avui acabam amb una de les més icòniques, no? L'arròs de la terra. El blat que antigament s'emprava, un sofrit, una mica de carn de porc i s'embotit, aquest sobrassada i botifarró. Era un plat realment que es feia durant els temps de matances. És una iniciativa de l'Ajuntament totalment gratuïta i que inclou altres experiències per descobrir Ciutadella. En la contemplació de les estrelles, que no tots els llocs es poden veure, la mirant la mà, que a més hem inclòs el castell de Sant Nicolau, i la creativa, que també dona a conèixer el que són els tallers artesanals de la nostra ciutat. Aquells que no hagin pogut participar encara són a temps. El programa acaba dissabte, dia 29 d'octubre, amb la ruta Mirant la Mar.